16è campionat d'escable escolar dels Països Catalans. No sé com dir-t'ho, tot ple de roses, ara el sol brilla, però hi ha molts dies que també pot ploure. Perfecte, molt bé. Les fitxes que s'han posat, es posa una aranya a la secció corresponent de 8 punts, aconseguit per David i Martín de Sant Ferran, Castelldefels. Has donat molts punts, no? Quants? Déu-n'hi-do, 70 punts. Tercera posició, David Prada i Martí Junquero, de Sant Ferran, Castelldefels. Després, Mediterrània, Sant Ferran, Mediterrània. Puc cantar-te cançons que et facin somiar, però de res servirà si no lluites pel que estimes. Malgastes els dies... És una mica complicat. Matías? Em sembla que no, Si pogués canviar el món, si et prometo segur. Canviem de centre i anem a l'escola Sant Ferran. És el David Prada i Martí Junquero.